Dijous, al Pavelló Municipal d'Esports va tenir lloc una classe magistral per part d'un dels entrenadors referents d'aquest esport a l'estat espanyol. Es tracta, ni més ni menys, del màxim responsable del primer equip d'handbol del Barça fins al mes passat, al mes de febrer, volem dir, quan va ser destituït. Estem parlant de Manolo Cadenas. L'activitat va començar amb una xerrada amb l'equip d'entrenadors i entrenadores dels equips de base del Club d'Handbol Cardedeu, orientada a obtenir més implicació i motivació dels jugadors i jugadores en els entrenaments. Cadenes va encoratjar els tècnics a aplicar la creativitat a l'hora de dissenyar els plans d'entrenament en funció de les necessitats de l'equip. El grito de guerra antes de empezar se identifica el equipo. El seu principal equip fins ara ha estat la de Mar de Lleó, on va entrenar durant 12 temporades. Amb l'equip de la seva terra va aconseguir una lliga a Sobal, dues recopes, una Copa del Rei i una Copa a Sobal. De la capacitat i l'experiència de Manolo Cadenas com a entrenador i en la formació de jugadors, ens en va parlar el regidor d'Esports i amic personal seu, Jaume Fort. Penso que és una ocasió històrica perquè, sense dubte, es tracta d'un dels millors entrenadors d'aquí a Espanya i del món per treballar amb gent jove i ensenyar el que són els principis, ja no sols de base, sinó tots els secrets de l'handbol, des de la base fins a nivell professional i de rendiment. El Manolo ha tingut una molt bona predisposició des del primer moment, doncs, que se li va comentar de venir aquí a fer aquesta, doncs, aquesta xerrada o aquest entrenament tipus mestre, perquè doncs, els entrenadors que estan aquí en el club puguin agafar idees, puguin doncs, compartir la seva experiència. I bé, jo crec que doncs, s'ha d'estar molt agraït perquè ha tingut doncs, l'amabilitat de venir i bueno, com podeu veure està super il·lusionat, com si estigués entrenant exactament al Barcelona o a l'Ademar o al Valladolid, qualsevol dels equips que ell ha entrenat. I això és d'agrair, no? Perquè, com podeu veure, és un expert en mantenir l'atenció en l'entrenament, cada moment, i de treure el millor de la gent jove fent esport, en aquest cas, en vol. La inquietud més generalitzada entre els tècnics assistents va ser la de com motivar els joves a l'hora d'encarar els exercicis de caire més físic. A lo que el convidat va respondre amb dues receptes: incorporar la pilota i introduir elements de joc en els exercicis. El president del Club d'Handbol Cardedeu feia aquesta valoració de l'experiència. Estem molt contents de tenir avui amb nosaltres el Manolo Cadenas, que com tothom sabeu és un dels millors entrenadors d'handbol d'aquest país. Gràcies a la col·laboració que ha tingut el nostre regidor, el Jaume Fort, gràcies a ell hem aconseguit tenir aquí avui el senyor Cadenas amb nosaltres. Una cosa que habitualment no podem fer, costa molt de tenir gent d'aquesta qualitat en un pavelló d'un poble petit com aquest, i creiem que serà molt positiu pels nostres entrenadors i pel club en general, ja que el coneixement que ens està transmetent avui serà molt aprofitable per transmetre nosaltres mateixos també als nostres jugadors. En la sessió de demostració, els entrenadors i entrenadores van poder veure aplicats els conceptes comentats en la sessió teòrica i comprovar així la seva efectivitat. En acabar, Manolo Cadenas ens comentava quin havia estat el seu objectiu. Bueno, un placer hablar para la televisión local de Cardedeu, que hoy me he enterado que es la primera de toda España. Felicidades. Y bueno, estoy aquí, para mí es un placer haber dedicado este tiempo y hacerme eco de la invitación de Jaume Fort, que siempre para mí es un ídolo y lo será siempre. Y bueno, la idea que queríamos y el que me pidió es transmitir algo a los entrenadores, ¿no? Y yo tampoco quería hablar de un tema concreto, sino hacer sentir al entrenador la importancia que tiene que ser entrenador, porque estás formando jugadores y para hacer eso pues tienes que tener mucha pasión, estar muy motivado, y creo que lo importante es que cada entrenador desarrolle su propio método de trabajo, y en ese sentido pues creo que tanto las orientaciones mías como las que ha hecho Jaume iban dirigidas a eso, que tenemos que hacer que el entrenador se sienta importante, se sienta creativo y cree su método de trabajo para que los jugadores y la escuela de balonmano de Cardedeu pues cada vez tenga más solera y lleguen pues lo más lejos que puedan llegar, pero siempre disfrutando de esta actividad que es el balonmano.